Seguint els passos d'alguns països com França, que va prohibir la venda lliure d'herbicida glifosat l'any 2015, l'Ajuntament d'Avià ha decidit deixar d'utilitzar herbicida glifosat a l'hora d'eliminar les herbes que creixen en voreres i margeres. El glifosat és un compost sintètic organofosfatat no selectiu utilitzat massivament fa 60 anys arreu del planeta per eliminar plagues i facilitar els conreus. Actualment, restes d'aquest compost s'han detectat en molts aliments i fins en la llet materna, tot i que l'Organització Mundial de la Salut encara no ha establert a partir de quina intensitat d'exposició pot arribar a ser nociu per la salut, però ha qualificat l'herbicida com a probablement cancerigen pels éssers humans. El glifosat actua inhibint la capacitat de sintetitzar els aminoàcids aromàtics de les plantes, introduint-se per la part verda i afectant tota la planta, fins i tot les arrels. En no ser selectiu, totes les plantes ruixades amb aquest herbicida en queden afectades, excepte els cultius transgènics modificats per ser tolerants a aquest compost. El seu ús indiscriminat ha afectat també les capes freàtiques del subsol, on es dipositen restes d'aquest compost. En substitució d'aquest herbicida, l'Ajuntament ha començat a utilitzar àcid acètic, un element natural no tòxic present en el vinagre i que actua per fermentació bacterial. Aquest herbicida és menys agressiu i, per les seves característiques, el consistori ha recomanat als veïns la seva utilització perquè entre tots facin d'Avià un poble més ecològic, sostenible i net.